Des de la Regidoria d'Educació estem treballant amb dos grans objectius de ciutat. Per una banda, el de promoure una visió global de l'educació, entenent-la com un procés al llarg de tota la vida i alhora fent-nos conscients que els aprenentatges són presents en tots els espais de la nostra vida quotidiana. I per l'altra, el foment de les polítiques educatives per combatre les desigualtats socials i avançar cap a una escolarització equilibrada i enfortint aquelles actuacions que impulsin l'èxit educatiu. Alguns dels serveis, programes i accions que s'impulsen per avançar amb aquests objectius són les escoles bressol municipals. Són centres educatius on s'imparteix el primer cicle d'educació infantil, de 0 a 3 anys, que treballen amb l'objectiu d'acompanyar els infants en les primeres descobertes del món i s'acosten a aquests aprenentatges a través de l'experimentació i la vivència. El caràcter inclusiu i integrador es reflecteix oferint una educació on esdevé clau la inclusió social i la igualtat d'oportunitats. Com a nova proposta dins del projecte de les escoles bressol, actualment s'està duent a terme a l'Escola Bressol Municipal de Lligabosc un pla pilot per l'ús de bolquers reutilitzables durant l'horari escolar, amb l'objectiu de permetre una reducció del volum de deixalles que genera aquest sector. El Pla Educatiu d'Entorn és una proposta de cooperació educativa entre el Departament d'Educació i les entitats municipalistes que té com a objectius contribuir a l'èxit educatiu, potenciar l'educació en valors i la cohesió social, fomentar la implicació de les famílies, promoure l'educació intercultural i l'ús de la llengua catalana i afavorir estils de vida saludables. Algunes de les activitats que es porten a terme dins del Pla Educatiu d'Entorn són el passaport cultural, tallers de competència digital, estudi assistit teatralitzat, propostes d'activitats extraescolars, de tallers específics per al foment de la llengua, d'activitats esportives, propostes de lleure al llarg de l'any o projectes en xarxa dins de diferents centres educatius. El Pla Local d'Educació sorgeix de la idea d'una educació 360. El projecte té la voluntat d'analitzar la situació actual per poder planificar els eixos de treball prioritaris i, alhora, enfortir les xarxes de participació. A més, vol reivindicar que l'educació està sempre present, ja que s'aprèn i s'educa a tot arreu. La visió de ciutat educadora aposta per l'educació com a eina de transformació social que compti amb el màxim nombre d'agents educatius que incideixen en el territori. L'Estiu Enriquit. Es tracta d'un programa d'educació en el lleure enfocat en el període de vacances escolars. Té com a objectiu principal fomentar la igualtat d'oportunitats i l'equitat social entre els infants. L'activitat es realitza a través de casals d'estiu temàtics que tenen lloc a escoles públiques i complementen i diversifiquen l'oferta de la ciutat. Una escola, un parc. Sorgeix de la necessitat d'ampliar els espais d'aprenentatge i fer xarxa amb els ecosistemes de l'entorn, permetent que els centres educatius puguin fer ús dels parcs o espais públics en l'horari de matí i desenvolupar-hi activitats. El projecte Magnet. Es tracta d'un programa impulsat per la Fundació Jaume Bofill que té per objectiu acompanyar els centres educatius en el desenvolupament d'un projecte educatiu en aliança amb una institució. A Reus compta amb aquest projecte l'Escola Marià Fortuny en aliança amb el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Aquesta aliança ha facilitat al centre educatiu desenvolupar un projecte educatiu innovador, de qualitat i atractiu. El projecte Transformem amb la llum els ha permès de redescobrir i convertir el pati en un espai més d'aprenentatge, aprofitant el paisatge i la natura com a entorn enriquidor dins la docència. A partir del curs 2021-2022, l'Escola Rubió i Ors també formarà part d'aquest projecte i establirà aliança amb el Centre de Lectura de Reus. Una altra de les ofertes impulsades des de la regidoria són les activitats i recursos educatius. Es tracta de propostes i programes educatius que promouen les diverses àrees i organismes municipals adreçats especialment a la comunitat educativa de la ciutat i en algun cas de la comarca o d'àrea d'influència. S'ofereixen en diferents formats, com per exemple rutes, tallers, visites guiades o teatralitzades, exposicions, xerrades, concursos, jocs i altres activitats participatives, amb l'objectiu de mantenir una oferta variada i d'actualitat. L'Escola Marta Mata. L'Escola Marta Mata és un centre de formació d'adults, de procedències, nivells formatius, motivacions i predisposicions diverses i que adapta la seva oferta en funció de les demandes i necessitats de la població. Un servei referent a la ciutat és l'Oficina Municipal d'Educació. Ofereix atenció, informació i orientació individualitzada per a les famílies davant dels procediments d'admissió als centres educatius. Aquesta té com a objectiu garantir una escolarització equilibrada i igualitària, treballant en la revisió de les unificacions escolars i incrementant els continguts amb l'Observatori d'Educació.
La ciutat de Reus vol oferir a la seva ciutadania un ventall de projectes educatius que ajudin a millorar l'oferta d'una educació de qualitat. I és per això que des de la Regidoria d'Educació treballem per donar les eines necessàries per aconseguir-ho.